Visita de Reyes Maroto, la flamant ministra d'Indústria, Comerç i Turisme, per conèixer de primera mà el projecte d'Espai Roca a Gavà i Viladecans. Durant el recorregut per les instal·lacions de Roca, se li ha presentat com es transformarà aquest espai industrial situat en el mateix lloc on va néixer l'empresa fa més de 100 anys. El projecte, desenvolupat per Roca en col·laboració amb els dos ajuntaments, respon a la necessitat d'adaptació de l'activitat al sistema productiu actual i a la voluntat d'arrelar-se en aquest territori. Viladecans està apostant per la innovació, Viladecans està apostant també per la diversitat d'empreses amb el seu teixit econòmic i empresarial, i avui és el que volem traslladar-li a la ministra, a més, lògicament, d'explicar-li el contingut d'aquesta reforma de l'Espai Roca, d'aquesta futura implantació de Roca, de la seu dels seus quartells mundials i, per tant, d'aquest projecte que és tan important per Viladecans i per Gavà. A més de la construcció d'una nova planta equipada amb les tecnologies més avançades del sector i el trasllat de la seu corporativa del grup, Espai Roca també preveu l'impuls d'un parc empresarial d'innovació en construcció sostenible.